contra unes persones innocents, contra la voluntat de més de 2 milions de catalans i catalanes. En definitiva, es farà efectiva una farsa contra tot un poble. Passi el que passi en aquest judici, no acatarem cap sentència, perquè el que realment cal és l'anul·lació d'aquesta farsa. Un sol dia de condemna és una barbaritat. No es pot tancar entre quatre parets la voluntat d'un poble pacífic. Aquest és un missatge adreçat, en primer lloc, a l'estat espanyol. Som persistents, seguim tossudament alçats i amb la convicció intacta. Avui som molts més que fa un any i mig. Denunciarem al món que el que passi durant les setmanes que duri el judici. Direm al món que l'autodeterminació és un dret, no un delicte. Els nostres presos i preses polítics seran el nostre altaveu. Es podreu condemnar anys de presó, però no podreu acabar amb tanta dignitat. Abans dels que es pensem, serem lliures i proclamarem la República Catalana. D'aquí a pocs dies posarem l'Estat contra les cordes. Hem de fer d'aquest judici polític un bumerang contra l'Estat. Tenim un deute amb qui ens va endur fins aquí, una responsabilitat com a poble. Fem d'aquesta farsa una denúncia del nostre compromís, la nostra convicció. Ens hem de posar en marxa, ens ho juguem tot. En segon lloc, missatge per al govern de la Generalitat i per al Parlament de Catalunya. On ha quedat el vostre compromís amb el mandat de les urnes? On és la vostra valentia? On és la publicació al DOC dels acords del Parlament respecte a la proclamació de la República? Us penseu que els que vam defensar les urnes amb els nostres cossos ho deixarem córrer? Us exigim coratge, valentia, però sobretot compromís amb el poble que us va fer confiança. Nosaltres, l'Assemblea Nacional Catalana, tenim un sol objectiu: la independència del nostre país. Volem ser un estat, una nació lliure, i no deixarem de pressionar fins a assolir aquest objectiu. Us anunciem que des d'avui i de forma perllongada en el temps no pararem de mobilitzar-nos i convidem la ciutadania a fer-nos costat, a fer-nos sentir pels nostres representants. L'ANC es referma en la via unilateral, per això cal establir una unitat estratègica de govern, de Parlament i de poble mobilitzat. Només la independència es farà lliures com a poble i farà lliures presos, preses, exiliats i exiliades polítics. Govern i Parlament, us demanem, us exigim, que compliu amb el mandat de l'1 d'octubre. Som fermesa, som dignitat, som coratge, som l'Assemblea Nacional Catalana. Visca Catalunya! Gràcies a tots.